Cada any hi ha molts incendis forestals. Sobreviure un incendi és molt complicat, realment. Si tenim petits truquets o petits tips, ens pot facilitar molt aquesta qüestió. Per exemple, vegetació alta ens dona una flama molt alta. En vegetació baixa, com un sembrat o vegetació baixa com teniu aquí, la temperatura és molt més baixa i l'incendi corre molt més lent. Si jo vull sortir d'un incendi, hem d'entendre que fa una elipsi. Mai puc atacar per al front, sinó que haig de buscar els laterals d'aquest incendi. Més coses que hauríem de saber. Si l'incendi m'agafa i no puc fugir, el que haig de buscar és una zona que ja estigui cremada i ficar-me allà. Si la temperatura és molt alta o veig que l'incendi ve cap a mi i no puc fugir, el que hauria de fer és intentar fer un forat a terra i tapar-me amb terra. Tota la temperatura passarà per dalt i els gasos no van a ras de terra, sinó que pugen una mica més. No ens garanteix poder sobreviure, però ens dona unes possibilitats més. Més coses que hauríem de saber, mai pujar la muntanya amunt. Quan hi ha el foc, si tu puges la muntanya, el foc corre molt ràpid cap amunt. Cap avall és més lent, però cap amunt és molt ràpid, amb la qual cosa mai haig d'intentar pujar la muntanya per fugir d'un foc. Sempre intentaré anar de lateral, buscant els laterals del foc, però baixant la muntanya. Més coses, no anar mai amb l'aire a favor, sempre amb l'aire en contra. El foc sempre anirà a favor de l'aire. Si jo vaig en contra, el que faig és creuar-me amb el foc i aniré a la zona que ja està cremada. I bueno, espero que amb aquests petits consells, si alguna vegada us agafa, i espero que no passi mai, a part de trucar al 112, espero que tingueu sort i podeu sortir-ne.